Bon dia a tothom. Em presento, soc Laura Mencía, soc consultora en política educativa local. He estat els darrers anys treballant, col·laborant amb diferents ajuntaments, elaborant plans locals d'educació i dinamitzant grups motors educatius i xarxes educatives locals. Estic encantada d'estar aquí per presentar-vos per fer-vos un tastet d'una publicació que hem estat preparant aquesta tardor i aquest hivern amb l'Aliança de l'Educació 360 i que es publicarà a la primavera. I es tracta d'una guia de criteris de qualitat adreçada a entitats, AMPAs, AFAs, clubs esportius, ajuntaments, serveis municipals d'educació, infància, adolescència, que promoguin una oferta d'activitats extraescolars o d'activitats i espais dinamitzats fora escola. Com que encara no us la podem ensenyar perquè s'està corregint i maquetant en aquests moments, us explicaré amb un seguit de diapositives quin és el plantejament de la guia de criteris perquè us vinguin moltes ganes de llegir-la quan surti del forn, que crec que serà a finals de maig. I no només de llegir-la, sinó de començar a utilitzar-la per tal d'implementar criteris o estàndards de qualitat a les activitats extraescolars que promoveu als vostres municipis o als vostres centres educatius o als equipaments municipals. Siguin activitats esportives, siguin artístiques, culturals, de lleure, sigui l'oferta que heu desplegat en els centres cívics, en biblioteques, en centres oberts, casals, sigui el que sigui. Per començar a generar-vos una mica aquestes ganes de treballar amb els estàndards de qualitat, us començaré argumentant per què creiem que pot ser útil introduir el concepte de qualitat i per què pot ser útil definir i consensuar uns estàndards mínims de qualitat entre els agents promotors de les activitats del vostre municipi. Seguiré comentant com hem conceptualitzat la qualitat i quins criteris us proposem per treballar-los amb tots els agents implicats i acabaré amb un petit apunt sobre com es poden treballar aquests criteris perquè siguin realment una eina de treball que repercuteixi en la millora dels aprenentatges al final, és això, no?, dels infants i joves que participen a les activitats. Però abans voldria saber quants de vosaltres us heu plantejat el treball amb estàndards de qualitat. Us apareixerà una votació i vosaltres podeu fer clic en l'opció si t'has plantejat o no treballar amb criteris de qualitat. Vale. Doncs tenim un 100% de les respostes. Tothom s'havia plantejat de treballar amb criteris de... Sí, ara veieu els resultats, oi? Vale. Veieu que les 27 persones que esteu aquí, tots us havíeu plantejat treballar amb criteris de qualitat. Això em va molt bé perquè així no us he de convèncer de treballar amb criteris de qualitat i puc seguir amb la presentació. Vale. Ara sí, començo pel primer punt. Una mica és el per què, no? Definir i acordar criteris de qualitat us pot ajudar a, en primer lloc, donar valor a l'aportació de les activitats fora escola a l'educació d'infants i joves i, per tant, els criteris o estàndards us serviran d'arguments per sostenir i demostrar aquest valor davant de la comunitat, davant de polítics, davant de famílies. En segon lloc, definir criteris pot ajudar a marcar unes fites homogènies mínimes que igualin la qualitat de l'oferta, la qualitat de totes les activitats que s'ofereixen al municipi i, per tant, evitar a vegades les compensacions que es donen en l'oferta. I, en tercer lloc, els criteris poden ajudar a detectar aspectes a millorar i, per tant, a traçar objectius de millora dels diferents aspectes específics de la qualitat.
Sí, doncs la qualitat és una eina de gran ajuda pel treball de promoció de les oportunitats educatives en el fora escola. És una de les eines importants. Però una mica què entenem, no, per qualitat? Com definim aquest concepte que es diu molt, no? Tothom té la intenció de treballar, però a vegades treballem poc o el treballem de manera poc sistemàtica o poc explícita o poc conscient, no? I aquí també tinc una altra pregunta per vosaltres, que ara mateix us, us l'engego. Què enteneu per qualitat? Quina paraula us evoca la qualitat? Ideal, mesura, resultat, estalvi o control. Podeu votar. Així, el primer que us vingui. Vale, ja ha votat el 97% dels assistents i mireu com ha quedat. Veieu els resultats? El 38% heu votat la paraula resultat, el 32% mesura, el 26% i un ideal. Cap persona ha votat la paraula estalvi i 3 persones la paraula control. Vale. Efectivament, totes les paraules poden remetre a diferents accepcions de la qualitat, no? És un terme molt ampli. Ja que també és un terme molt transversal, propi de tot procés de treball i que impacta, el que hem de tenir molt clar és que impacta directament a l'assoliment de resultats desitjats, no? En aquest cas, els resultats fan referència a nous aprenentatges, a noves competències, a la millora educativa d'infants, adolescents i uns nivells acceptables d'equitat educativa. No us plantegem un concepte de qualitat com un ideal al que mai s'arriba, perquè sempre hi ha coses a millorar, sinó com un conjunt d'elements mínims que es pacten entre tots els agents implicats i que tothom pot assolir efectivament, no? D'aquesta manera, el treball de la qualitat és un treball cooperatiu i no un sistema de control i vigilància o punició, sinó que és un procés de millora i de coneixement i de creixement del conjunt dels actors implicats. En el disseny d'activitats per escola, la qualitat serà un conjunt molt treballat i molt seleccionat d'aspectes organitzatius, de gestió i de plantejament aplicables a totes les activitats del municipi que haureu consensuat i compartit entre els agents promotors i organitzadors d'activitats i que us ajudaran a obtenir 1. Més eficàcia amb les activitats, és a dir, assolir més i millors resultats d'aprenentatge i equitat. 2. Més eficàcia, més eficiència en els processos organitzatius, és a dir, assolir resultats amb uns millors processos de treball, amb més estalvi i amb menor desgast de l'organització i de la implementació d'activitats. I 3, més efectivitat en la comunitat, és a dir, a més d'assolir els objectius d'aprenentatge desitjats, a assolir un munt de beneficis per a la societat relacionats amb l'enfortiment comunitari i el benestar social, aquesta visió més àmplia. Això vol dir que en algun moment del vostre procés de disseny del programa d'activitats fora escola haureu de definir uns estàndards de qualitat que impactin en els processos i en els resultats de les activitats. Tornem a una altra pregunta. Per fer una mica més amena aquesta conceptualització, us plantejo seguir buscant una definició de qualitat. Digueu-me, quins d'aquests 3 materials us suggereixen més qualitat per construir una casa? I us torno a llançar una altra votació. Ara la veieu i podeu començar a votar.
Està tothom votant, hi ha un 89%, sembla que s'ha aturat aquí, doncs vol dir que ja està. Comparteixo els resultats i veiem com efectivament tothom coneix el conte de les 3 porquetes. Per si un cas, si hi ha algú que no el coneix, ara us l'explicaré. Era una vegada 3 porquetes que van aconseguir foragitar la lloba per sempre més del bosc on vivien gràcies a la magnífica casa de maons, gran, segura, confortable, còmoda i ben equipada que havia construït la germana gran, on fins i tot hi havia una gran olla d'aigua bullint. Però no us penseu que la germana gran era més llesta, més responsable, més treballadora o més obedient que les germanes petita i mitjana, no? Senzillament era que havia assistit a una xerrada sobre estàndards de qualitat on l'havien convençut d'incorporar estàndards de qualitat a la construcció de la seva casa nova i havia decidit elaborar una llista d'uns mínims que la nova casa hauria de complir sobre seguretat, comoditat, confortabilitat i capacitat per poder acollir a les seves germanes quan vinguessin de visita. Va utilitzar la seva experiència i creixement del bosc i de les llobes i la seva experiència anterior en cases de palla i de fusta per invertir els seus estalvis en uns bons maons. I així va ser com es va construir una casa de maons a mida dels seus gustos i necessitats i dins dels paràmetres marcats com a qualitat. Amb aquesta història podem definir la qualitat com un lloc o com un estat al que s'hi arriba amb experiència, amb coneixement i observació de l'entorn, amb acumulació d'anar fent les coses bé, amb recursos i amb voluntat de canvi, i amb una reflexió conscient, en el nostre cas, compartida i consensuada entre els agents implicats d'un mateix territori sobre uns criteris estàndards del que considerem uns mínims de qualitat segons les característiques del context. Per tant, la guia de criteris que us presentarem al maig té l'objectiu d'ajudar-vos i d'acompanyar-vos a fer aquest camí, d'elaborar i reflexionar d'una manera compartida, més comunitària, sobre quins són aquells aspectes que garanteixen una qualitat i que augmentaran l'impacte de les activitats en l'educació i el benestar d'infants, joves i famílies. Per dir-ho amb una frase senzilla, inspirada ara en el conte de la Caputxeta Vermella, si em preguntéssiu com és que tens una llista tan llarga de criteris de qualitat, jo us diria que els criteris de qualitat no són una eina per competir millor, sinó per compartir millor. Vista aquesta definició de la qualitat com una casa confortable, protectora i acollidora, anem a veure ara quines estances té. És a dir, quines són les dimensions que cal tenir presents si volem treballar la qualitat o que defineixen la qualitat de les activitats extraescolars. De criteris o estàndards de qualitat en poden haver molts. Nosaltres us fem una proposta de 5 dimensions de qualitat. La dimensió legítima legal, la dimensió educativa, la dimensió dels recursos i la dimensió relacional i la dimensió comunitària. I ara veurem quins elements i estàndards inclouen cada una d'aquestes dimensions, que suposo que això us interessarà més, perquè ja que tots us heu plantejat treballar amb criteris de qualitat. La base legítima i legal faria referència a: existeix un marc estratègic local que fomenti, conceptualitzi i reconegui l'oferta d'activitats de lleure com un bé comú? Sí, no, molt poc. Existeix un treball de la visió o intenció compartida d'anar cap a l'equitat i la inclusió social amb mesures i actuacions específiques? Una planificació conscient, regular, adaptable i participativa i que doni resposta a les necessitats de població? Existeix un coneixement o marc teòric compartit que generi consensos sobre què i com fer les coses? I últim, el compliment de la normativa corresponent. Pel que fa a la dimensió educativa de la qualitat, inclou criteris sobre posar l'accent en els aprenentatges de les activitats i espais de lleure,
Si fem un abordatge pedagògic planificat amb temps, amb idea, amb coneixements de les activitats i dels entorns, si hi ha un treball amb intenció emancipadora, d'esperit crític, de creativitat, autonomia, les activitats i espais de lleure fora escola. Si hi ha un assoliment o si hi ha una cerca d'un assoliment i reconeixement dels èxits grupals i individuals, i si es posa el focus sobre les competències relacionals i emocionals. Pel que fa a la tercera dimensió, obrirem el xat i deixarem que sigueu vosaltres els que... Els que participeu al xat dient quins criteris considereu que cal integrar en aquesta dimensió. A partir del xat podeu escriure la vostra opinió. Quins criteris creieu que han d'estar en aquesta dimensió sobre els recursos? Estructurals, espai adequat, monitoratge o professionals en formació, recursos econòmics, instal·lacions. Tot això ho esteu posant al xat? Efectivament, dintre de la dimensió 3 s'inclourien aquests 5 criteris, que seria això, feia referència als espais òptims, adequats, nets i segurs, l'ús de materials adaptats a les edats i de fàcil accés, disposar de personal suficient i adaptat a atendre situacions complexes, disposar de personal format, tema de la formació adequadament, disposar d'una dotació econòmica suficient i equilibrada sense desvirtuar l'essència de l'activitat. En referència a la quarta dimensió, què opineu? Que fa referència a les relacions socials positives i enriquidores. Què opineu? Quina seria la vostra... Quins criteris creieu? Ara, vincle entre els participants i professionals, espais comunitaris. Aquesta dels espais comunitaris la deixarem per la cinquena. El reconeixement, relacions intergeneracionals, molt interessant. Formació del personal, això feia referència a l'altre anterior. Garantir l'equitat i l'accessibilitat. La coeducació. Qualitat tècnica de les professionals que porten a terme i alineació dins i fora escola pel que fa a les línies estratègiques. Vincle, temps, comunitat xarxa, interculturalitat, equitat, reconèixer les fortaleses dels diferents agents i posar-los a treballar junts, que cadascú pugui donar el millor de si pel conjunt, aconseguir crear sinergies amb tots els agents de la ciutat. Vale. Veiem quins criteris hem nosaltres establert dintre d'aquesta dimensió relacional dintre de les activitats, no? La creació d'un ambient sa i positiu, ja que són espais de socialització, no? Tenen a veure amb garantir que aquesta socialització sigui positiva i enriquidora per tots els participants, no? Per tant, la creació,
conscient i continuada d'un ambient sa i positiu, una política de resolució de conflictes en base al diàleg i la reflexió, l'atenció grupal i individual a tots els participants, el tema de la comunicació i la participació amb les famílies i l'últim, d'aconseguir una vivència de confort socioemocional, és a dir, sense violències, assetjaments i discriminacions. I per acabar, la dimensió comunitària que us deia, agrupa estàndards que vetllin perquè les entitats i organitzacions de l'àmbit fora escola estiguin arrelades al territori, a la comunitat, i que siguin actors vius que construeixin i enforteixin allò que anomenem l'ecosistema educatiu local, que ara en parlàveu diverses de vosaltres. I quins són aquests criteris? Doncs la participació d'aquestes entitats als espais i activitats comunitàries, digue-li festa major, actes, activitats dels barris o del poble. 2, la implicació continuada en comissions de treball, per exemple, comissions locals d'infància, de joventut, d'educació, d'inclusió. També el compromís de l'entitat amb les necessitats de ciutat, no només amb les demandes d'un grup concret de destinataris o usuaris. I, per acabar, la defensa activa dels drets de la infància i la joventut. Fins aquí una mica el repàs dels criteris que proposem en cada una de les 5 dimensions amb les que hem definit la qualitat i ara entrem en aquest darrer punt dels previstos a la presentació d'avui, com treballar els criteris o estàndards de qualitat amb la mirada de l'educació 360. En aquesta primera diapo us donaré 3 pautes per seleccionar i treballar els estàndards de qualitat en acord als 3 eixos de l'educació 360. La primera pauta és focalitzeu-vos en l'equitat, que vol dir trieu i acordeu uns estàndards mínims que totes les entitats es vegin capaces d'assolir i que apuntin molt directament a disminuir l'efecte dels eixos de desigualtat social en l'assoliment educatiu d'infants i joves, com ara la pobresa, el gènere, les necessitats educatives especials, la procedència sociocultural, viure en barris vulnerables, viure en famílies sense estudis o amb baixes expectatives. La segona pauta, la connexió. Consensueu i apropeu posicionaments. Utilitzeu la guia de criteris de qualitat que sortirà al maig com a excusa per reunir totes les entitats, AMPAs, AFAs, clubs, associacions, centres cívics, centres esportius, etc., proveïdors d'activitats, per parlar molt, per unificar el discurs, per unificar objectius, per convergir la mirada de totes cap a la millora educativa. I tercera pauta, la personalització dels aprenentatges. Trieu i seleccioneu criteris de qualitat que impactin en com els infants i joves aprenen, com viuen i trien el seu temps fora escola, com el construeixen amb la seva pròpia veu i el seu propi moment de creixement. I amb aquesta segona diapo d'aquest punt us faig una mica spoiler de la guia amb aquest esquema dels passos a seguir per millorar la qualitat. Molt adreçat a entitats, AMPAs, clubs o serveis que no estiguin molt avesats a treball, a un treball massa sistemàtic o metodològic i per això hem construït un sistema molt de pas a pas, que serien aquests. Compartir la guia amb els professionals, voluntaris i agents implicats en la realització de les activitats fora escola. 2, conèixer i entendre correctament les dimensions, els criteris, indicadors de la qualitat, detectant aquells aspectes que donen valor a la vostra oferta i detectant també aquells aspectes que se us fan més fugissers i més difícils de treballar. 3, identificar les dimensions i els aspectes de la qualitat que us cal millorar una mica o molt i com fer-ho. Us facilitem un suport que li diem eina d'autoavaluació. Està inclosa dins la guia i és un qüestionari molt senzill que us ajuda a pensar cadascun dels criteris si els teniu, en quin grau els teniu assolits. Gens, poc, bastant o molt. Planificar
com a quart punt, un pla de millora de la qualitat amb les accions prioritàries a implementar, un calendari de treball, uns objectius realistes, assolibles i uns indicadors tangibles. I com es pot fer? Doncs europeu, els criteris que en l'eina d'autovaloració us han sortit gens o poc assolits i convertir-los en objectius de millora. Penseu idees i accions que podríeu fer per revertir les mancances detectades una per una i identifiqueu després quins responsables i quines actuacions, com es poden assolir cada un d'aquests objectius. Planifiqueu sobre un calendari les actuacions per fases perquè no cal atacar-los tots alhora i és impossible. Cinquè, executar els acords d'una manera coordinada, consensuada i integrada en el dia a dia, portant a la pràctica aquelles accions de millora que heu acordat en el pla de millora de la qualitat. I 6, observar i valorar el procés de treball fet i l'assoliment, i per tant veureu l'assoliment progressiu dels objectius marcats en aquestes diferents etapes, per la qual cosa us caldrà segurament recollir dades, indicadors, per validar i comprovar aquesta millora s'han realitzat i seure i revisar els assoliments i comparar la situació inicial amb la final, per tornar a començar la roda de tornar a marcar nous objectius de treball. Com a punt final, i abans d'obrir el torn de paraules, deixeu-me explicar-vos que la proposta que us hem fet a la guia de criteris de qualitat, que sortirà, això us ho he dit, al mes de maig, i que espero que a hores d'ara tingueu moltes ganes de llegir i de tenir entre mans, s'ha construït sota un model d'unes guies d'estàndards de qualitat de diversos Estats Units d'Amèrica, on disposen d'abundants recursos per fer i han fet un treball enorme d'identificar, seleccionar, construir criteris molt a mida amb moltes persones, totes les entitats proveïdores d'activitats fora escola, que els ha servit per generar consens, per augmentar l'impacte, per augmentar la cobertura de les activitats i, en definitiva, per augmentar la qualitat del lleure i dels espais fora escola. I amb tot, per portar l'oferta fora escola a un nivell tan bo de qualitat com ho pugui ser l'escolarització obligatòria. No té per què ser un segon nivell de qualitat, no? Us he de dir que he après molt consultant tots aquests treballs fets a l'altra banda de l'Atlàntic i intentant fer aquesta adaptació i aterratge a la nostra realitat d'un munt d'aspectes que ens va molt bé plantejar-nos a nosaltres per millorar la nostra oferta fora escola. I també us confesso que m'he mort d'enveja, perquè m'encantaria que aquí també tinguéssim els recursos per treballar la qualitat i no només els recursos, sinó la formació, la metodologia i també, sobretot, la voluntat i la iniciativa. M'encantaria que aquí es fes més recerca en l'educació fora escola i que tinguéssim aquest rigor en el treball del fora escola per establir estàndards, indicadors i avaluacions. Ens hi hem posat i estem avançant molt en aquest terreny i per fer que el treball de la qualitat sigui fàcil, sigui comú, sigui compartit, no sigui una cosa complicada o enfocada a un control, a ISOs o a premis, sinó senzillament perquè ho volem fer bé. I penso que, i aquí us llenço la pilota, i ja per començar l'estona de preguntes, penso que això està més a les nostres mans del que ens pensem, no? Llavors m'agradaria saber com ho feu vosaltres, com us hi heu posat a treballar la qualitat, els estàndards, i a partir d'aquí us animo a compartir a través de xat les vostres intervencions. Moltes gràcies. A la guia hi haurà alguna referència en relació a la formació necessària dels professionals que les porten a terme i les competències d'aquestes figures?
Sí, hi ha una petita referència, tot i que no s'entra a fons. Ui, he perdut el xat. Jo tinc una altra pregunta per vosaltres. Aquí. Quina de les dimensions de qualitat us sembla més difícil d'abordar? Si voleu fer la votació, la veieu, no? La última, de moment. No, la tercera. Us poso el llistat de... aquí. Vale. Esteu votant, de moment ha votat el 30% dels assistents. Està molt renyida. Totes les dimensions tenen la seva dificultat. Vale, ha votat el 50%. Seguiu votant. Si no voleu votar, quan vegi que ja no puja el percentatge, ho aturaré. Vale, ens hem quedat a 53% de les votacions, ha votat la meitat de la gent i com veureu, les votacions, compartir els resultats aquí, veus? Bueno, sí, la guanyadora és la dimensió dels recursos. Per què us sembla que és la més difícil? Jo penso que és la més fàcil, és la més quantificable, no? A vegades és la que es pot observar millor, no? És més fàcil observar recursos i que no observar actituds, per exemple, a vegades, no? Dejar de compartir los resultados. Vale. Tornem al xat. Des de Raval Estiu Educatiu hem generat el procés tenint en compte tots els passos descrits. Molt bé. Moltes gràcies. Mirarem i compartirem la guia quan surti. Home, això esperem. Hem començat treballant entre escola i agents externs a qui encarreguem el desenvolupament de les activitats, posant-nos d'acord amb els objectius a assolir, clar, és que és bàsic, i les mesures de seguiment i control al llarg del desenvolupament de les activitats. Escola sovint té molta qualitat, clar, i tant. El fora escola, sí. El problema és que no sempre és fàcil visibilitzar-la. Aquesta m'agrada, aquesta intervenció, perquè és una de les utilitats de generar criteris. És una de les utilitats que jo crec que s'utilitzarà més, no? Més que per controlar o revisar, perquè potser ja hi ha un nivell alt de qualitat, és per fer-la visible, per carregar-nos d'arguments, no? Per dir, doncs tenim aquest argument, tenim aquest altre, tenim aquesta dimensió, tenim l'altra, no? Llavors... Algú més que hagi començat un procés de redactar criteris, de posar blanc sobre negre, que quan redactes és on entres en dificultat, eh? Una cosa serien com si diguéssim, el compliment de la normativa, que a vegades són uns estàndards de qualitat, doncs la ràtio, i una mica també el que seria la titulació dels professionals, no? Quin percentatge han de ser monitors, quin percentatge han de ser directors, no? Una mica... Però anar més enllà d'això, no? Fer una proposta perquè la qualitat o perquè l'oferta d'activitats extraescolars generi un plus en l'educació en general, no?
I, per tant, quins són els criteris que hem d'introduir aquí, no? També és veritat que això també altres persones ho han parlat, no? Sembla difícil homogeneïtzar criteris entre, per exemple, activitats que es facin als centres educatius, no? Després de l'horari escolar, o activitats que es facin, per exemple, als centres esportius. A vegades sembla que no pugui haver punts en comú, no? I es tractaria d'això, perquè al final és una oferta comuna on tota la ciutadania pot accedir, no? Vale. Jo també considero que el tema dels recursos no és la dimensió més important. Crec que la relacional i la comunitària tenim molts més dèficits. Aprofundir en aquestes ens permetria identificar més i millor els recursos existents. Vale, gràcies. Tot regal. Fins aviat. La comunicació ha de ser molt important perquè tothom conegui l'oferta. Exacte. Sí. Quan parlàveu de que caldria afegir criteris d'equitat, nosaltres el que hem fet és afegir-los en el que seria... A veure, espera, com vaig jo ara aquí? En la dimensió legítima i legal, no? L'existència d'un marc estratègic local que reconegui l'oferta d'activitats com un bé comú i una visió compartida cap a l'equitat, és aquí, no?, on s'haurien, en aquesta dimensió més legítima de saber quina és la funció de les activitats extraescolars, per què serveixen i per què les consideren un bé comú, no? Doncs perquè afavoreixen l'equitat, afavoreixen la inclusió, afavoreixen l'educació d'infants i joves, no? Ho dic perquè en la tercera dimensió o la quarta que us he llançat, he començat a dir moltes coses que també tocaven altres dimensions. Llavors és important tenir, com dèieu a l'última intervenció, no? Que és important que els aspectes relacionals, que els aspectes de comunitat estiguin també dins la reflexió de la qualitat. La comunicació ha de ser molt important perquè tothom conegui l'oferta. No només l'oferta, perquè a vegades pensem que l'oferta és, jo què sé, és fer aikido o fer escacs de 7 a 8 o fer... No, a vegades tenim una visió de l'extraescolar del tipus d'activitat, però no tenim una visió de l'extraescolar com un món nou de relacions, no? I això és interessant, poder-ho fer molt explícit, poder-ho parlar, poder-ho, no? A què accedeixen els infants que s'apunten a extraescolars, no? A quines oportunitats de relació accedeixen? Poden fer amics, poden conèixer gent que són diferents d'ells, poden compartir... M'ha agradat també perquè algú ha posat intergeneracional, no? És que és veritat, és interessant. Bueno, a part que puguis tenir un germà d'una altra edat molt diferent a la teva, però també és interessant que en els espais de lleure, contràriament a l'espai classe, on tots són de la teva edat, puguis relacionar-te amb persones d'altres edats, no? És interessant, no? I això té un aspecte positiu. Llavors, amb els estàndards de qualitat, serveixen per això, no? Per donar valor a totes les coses que poden passar i que poden enriquir la dimensió relacional i la dimensió comunitària, no? La dimensió comunitària, a què ens referíem? Doncs aquesta vivència del municipi. Últim minut, vale. Pensava que acabàvem a 3:15, vale. Està bé. Tenim la feina feta. Si algú més vol aprofitar per fer alguna intervenció o alguna pregunta a través del xat, ara seria el moment. Necessitem molt la guia. Moltes gràcies. Sí, jo crec que sí, que es pot ser una eina útil i molt estructurada i que ajudi sobretot a generar aquesta reflexió, no?
I a més, com que estarà molt pautadeta, amb uns passos a seguir, hi haurà una eina d'autovaloració on tu puguis dir, a veure, d'aquest criteri jo estic gens, poc, una mica o molt. Com podem accedir a la guia? Us farem una presentació i estarà penjada a la web de la Fundació Bofill i de l'Aliança 360 i us la podreu descarregar molt fàcilment. Això serà la segona quinzena de maig, segons les previsions que tenim ara. Vale, doncs moltes gràcies per la vostra assistència, gràcies per les vostres preguntes i pel vostre interès i espero que ens veiem aviat.